Jo me'n vaig anar el 15 d'octubre del 63. Vaig dir, bueno, anirem per allà 2 o 3 o 4 anyets, ahorrarem per un camió, vols dir, fer un camió. Però la vida por aquestes coses, vaig conèixer la meva dona, que era una companya de treball també meua i això, i se coneguérem i se casàrem. Pues el motiu de moure va ser necessitat, més que altra cosa, perquè mon pare feia un any justet que havia mort i en 6 fanecades de terra que tenia el posaren d'autònomo, entonces ma mare no podia cobrar pensió ninguna. Alguna vegada al camp a llogar-se i de veure que n'hi havia 50 persones per una dotzena que anaven a elegir per treballar i tu, això a mi se me cauria el món. No m'he sentit mai discriminat, a pesar de que en Suïssa el racisme, considerem, dels nacionalistes suïssos és molt acentuat. Eres un estatger. Entonces yo volia vindre a casa. Y he hecho el gusto de mi padre y de mi madre, que querían venirse. Y la que menos pensaba en venir, en que menos tenía condiciones en la vida de venir, tú date cuenta si da la vuelta a la vida.